Hola, què tal, com esteu? Doncs bé, aquí continuem amb l'alcaldessa de Rubí, fil directe amb l'alcaldessa Carme García, avui ens acompanya. Ens quedàvem parlant abans de la inauguració també, havia vingut la ministra Chacón, hem parlat de molts més temes, però vull parlar d'una altra plaça, en aquest cas de la plaça del doctor Guardiet. Què significa pel municipi, què és el que s'ha fet? La plaça és un projecte, refer la plaça, que ha tingut crítiques a vegades de per què hem refet una plaça que fa 15 anys que es va fer nova, pues perquè és una plaça que és segurament la més emblemàtica, perquè és el centre de la nostra ciutat, la de l'església, al costat de l'Ajuntament, en el centre més històric de la nostra ciutat, i hem optat per refer-la perquè no té un ús social adequat. Només ho fem servir per la festa major i de passada, perquè és un espai que té un forat allà a les grades aquestes que té i la gent no ho fa servir. Llavors hem fet un projecte molt d'intentar que la gent hi vagi i la faci servir i la faci seva i sigui un espai de bus. Si passeu per la plaça del Casino, la plaça Catalunya, que és tothom popularment a Rubí, sempre, a Rubí normalment li diem, menys el nom oficial, no fem servir altre. El més popular és la plaça del Casino. Ara tu passes per allà, hi ha terrasses, debats, la gent està allà asseguda. Lo normal seria que la plaça de l'Església pues, fos igual, de molta gent, igual que vas també a la plaça de l'Estació, a la plaça Pilson, que també està ple de persones allà disfrutant, gaudint amb els nens i amb la gent asseguda i parlant. Pues a l'església el que volem és això, i és el que hem fet amb aquest projecte. Un projecte més que ha participat la gent a l'hora de definir els usos i per definir com volia que fos, i a partir d'aquesta definició, si volia un parc infantil, si fos més tova, més dura, si ha de tenir zona verda. Es va encarregar a tres arquitectes, a tres equips, i es va fer després una consulta, i d'aquesta consulta va guanyar un projecte, que és el que fem. S'ha començat ja, abans de la festa major, però bueno, la festa major, com sempre, que allò ja estava tancada, només és per l'espectacle inaugural. L'espectacle inaugural es farà a l'Esplanada del Castell, que en aquest moment ja s'està preparant per tenir un auditori i un parc, l'arboretum. Em sembla que disposem d'unes imatges per il·lustrar les paraules que està dient l'alcaldessa. Aquesta serà l'arboretum al costat del castell, que aquesta és la part de darrere del castell, i per la part de davant serà on tindrem grades i un auditori per també fer activitats en festa major, però també en Rubí Fort, que és la idea, és que és aquesta banda, que seran grades de colors, i aquí posarem l'escenari a tocar ja a lo que dona ja al carrer Santa Teresa, i que això serà tancat, i per tant també, i ja es farà allà, no estarà acabat, per suposat, no, doncs, ni els arbres ni res, ara hi ha moviment de terres, ho farem provisionalment, aquest any serà amb cadires, però posarem un escenari molt maco, i ja es farà l'espectacle inaugural, i després el Rubí Fort també. O sigui que estan en obres la plaça, però la plaça del doctor Guardiet estan dient, posen 6 mesos d'obres, però que siguin efectivament 6 mesos, que no plogui massa o que no trobem massa coses i que no es retraci aquesta plaça. Esperem, com us comento, que cap al Sant Jordi l'any que ve puguem ja estrenar aquesta plaça i gaudir d'aquesta plaça d'una manera més ciutadana, més d'ús social. També en plan econòmic, recentment va tenir lloc la cerimònia, el sopar tradicional dels Premis Cambra de Terrassa. 4 empreses rubinenques, de 13 de tota la comarca, en diferents categories. Una de les empreses ha estat Chimigraf Ibérica, una altra Electrònica de Elevadores, Andersen i Braun. Com valora vostè que de 13, 4 siguin de Rubí? Pues és un indicatiu de la potència econòmica i industrial de la nostra ciutat. A més, d'aquestes, la majoria fan molta exportació, i Braun, per exemple, és la més gran de la nostra ciutat. Estem parlant d'uns 1.400 treballadors, i a vegades en segons quin moment de punta de feina i tot més. Jo sempre dic que és l'empresa més gran, després és l'Ajuntament la que té més treballadors, però també és veritat que Chimigraf també és molt potent, és una empresa que exporta moltíssim, igual que les altres dues, que ja són més petites, però també són molta gent a treballar. Em sembla que Chimigraf, no us ho dic de memòria, perquè fa cosa d'un mes que vaig anar a visitar les seves instal·lacions, són 100 i pico treballadors. També és una empresa de les grans de la nostra ciutat.
i de les, i a més empreses que han apostat per la nostra ciutat i estan fent projectes de futur, i fins i tot per exemple Brown està fent noves instal·lacions per a continuar ampliant la seva activitat a la nostra ciutat. Tant, estem força contents que un any de crisi com l'actual, quatre empreses premiades per Cambra per la seva activitat, per la seva innovació, per la seva exportació i temes com aquests hagin estat premiats, no? I vam anar per això, perquè jo li vaig donar els premis. Abans parlàvem del tema d'oci, no? Que deia, doncs, potser no tenim l'oci que hauríem de tenir encara perquè la norma no ens ho permet. La Festa Major de Rubí arriba i això sí que és oci també, i bueno, surt molta gent al carrer. No, jo sí, perdona, si contem això en oci, tenim molt oci, ¿vale? perquè després tenim l'estiu, al juliol Rubí Fort, després tenim... tot un programa d'estiu d'activitats joves que s'acaba de presentar. Efectivament, el Missing Colors, o sigui que tenim activitats i bueno, ja fan, ja tu saps, cada cap de setmana hi ha el tira d'activitats, festes de barri, activitats que fan les entitats també, la Festa del Xatus, bueno, és que la dels gallegos, és increïble l'activitat relacionat més amb la cultura popular, amb un oci de cultura més relacionat amb cultura popular, amb les entitats, que igual un oci més de discoteca o de bars, que és un oci diferent, no? Que també, però de tota manera, com tenim molta població jove a la nostra ciutat, també és un oci que demana la gent jove. Home, la Festa Major, jo, tu saps que jo penso que és de les millors de la comarca. No només hi ha molta gent que ho pensa, a la comarca també. Perquè és que és tothom al carrer. O sigui, la Festa Major ja no són les activitats, és veure la gent al carrer gaudint, contenta, amb més... Mira, l'Escaldíbul, que és una zona que estem parlant de que hi ha milers de persones veient no només... el Macaco, que serà aquest any el concert que serà l'estrella, Mishima i Macaco, sinó també pues, ballant amb altres orquestres a la zona de bars. Hi ha moltíssima gent, els concerts normalment pues, arriben entre 15.000 persones, 20.000 persones, perquè és un, sabeu que és un espai agradable, que és gratuït, aquells concerts que fem, i hi va molta gent, no només de Rubí sinó de fora de la comarca, però és un ambient sa, que direm, està la gent bevent, ballant, i normalment no hi ha problemes. Home, alguna borratxera, però poques, tampoc creguis que és el principal problema. Està força controlat i la gent se pren la Festa Major per això, per divertir-se. A més, aquest any tenim moltes activitats, 170 activitats. Bueno, jo no sé si me preguntes per la Festa Major, però jo ja t'ho estic comentant. Sí, sí, endavant. 170 activitats. Estem parlant que 14 grups locals actuaran a la nostra festa local. És que tenim molts grups de música que fan música. 55 entitats treballen i, per tant, fan la Festa Major i la fan seva. Estem parlant de... I això que és una festa que, en principi, hem retallat pressupost. Perquè, bueno, està la crisi i hem pensat que era l'adequat. Ja l'any passat també havíem retallat. I aquí també hem retallat aproximadament 50.000 euros més del que... del suelo que hi havia, però com la Festa Major nostra és sobretot entitats, gent que participa de la ciutat, aquests grups joves i la gent que surt al carrer, jo crec que serà una festa magnífica. Hi ha una altra novetat aquest any, i això és, també és diferent, i que jo no sé si s'ha fet alguna vegada, que és que fem el pregó el dissabte per matí a les 12. Perquè si ho fèiem el divendres... Jo sí que crec que és novetat, perquè li asseguro que a l'hora de planificar, no? Quan diferents festes majors de la comarca normalment són a la tarda, sempre, llavors sempre, ho veus sempre. I dius, matí. Sí. Vas quedar mirant el programa i dius, està bé, està equivocat, i sí. No, és així. Ho hem canviat perquè com Sant Joan quedava d'una manera tan rara, o fèiem una festa ja des de Sant Joan fins al dia 29 i era llarguíssima i el pressupost no donava per això, o bé començàvem amb el divendres, però també s'allargava massa. I el divendres el que hem optat, ja fa com dos o tres anys que ho fem, hi ha una recepció d'entitat sempre, perquè la gent que participa durant tot l'any amb les activitats de la ciutat, aquesta activitat que hi ha a la ciutat, entitats que participen a la Festa Major, tinguin una recepció, significa un pica-pica i una cova de cava molt, molt discreta, Sempre ho hem fet així i continuem fent-ho així.
Ho fem el divendres i el dissabte comencem a les 12 amb el pregoner, amb l'Albert Sanz, una persona molt coneguda, director de l'Esbart durant més de 35 anys, persona molt estimada perquè també a més tenia una parada al mercat i un botiguer de tota la vida també, i sobretot perquè una persona entranyable i molt lluitadora per millorar la ciutat i per millorar l'Esbart i fer-lo gran. I jo espero que confio que hi vagin a veure aquest pregó. Això seria una de les novetats. I una altra novetat és que també estrenem grups de voluntaris. Aquest any, per primera vegada, tenim un grup de voluntaris, aproximadament unes 30 persones, que ens ajudaran a millorar la nostra festa major, o sigui, a repartir coca, ajudar-nos a les diferents activitats que es fan en una festa major, no? Com ha nascut aquesta iniciativa? Va ser una crida de l'Ajuntament o s'han ofert? Bueno, perquè havíem parlat amb molta gent que a mi m'agradaria, jo m'estic a punt de jubilar o m'he jubilat, o tinc temps lliure i volíem fer coses per la ciutat. I parlant, això que comences a parlar amb un grup de dones, després amb un grup de persones més grans, després amb persones que, a mi m'agradaria fer coses. Pues ha sigut més el boca a orella, i hem aconseguit en un mes que 30 persones comencin a treballar de voluntaris, i això és una de les línies que volem desenvolupar per fer un grup de voluntaris a diferents coses relacionades amb les ciutats, amb les activitats de la ciutat, amb aquestes activitats que fem a la ciutat, que ens ajudin i la gent se sentirà bé i a nosaltres ens ajudarà a continuar fent activitats, perquè sabeu que ara amb la crisi econòmica el perill que tenim és que haurem de retallar activitats, perquè si no serà complicat. En tot cas, 170 activitats, en quantes aproximadament hi participarà l'alcaldessa? Jo ja tinc... Bueno, és impossible, perquè simultàniament jo no puc estar a dos llocs. El que passa que sí que és veritat que tinc des de que s'inicia, bueno, des de la recepció d'entitats, després abans del pregó i abans del seguici ja tinc la recepció d'una delegació de Clichy, que és una ciutat agermanada que tenim i que cada any li agrada la festa major, ve a la nostra ciutat i li fa la recepció, parla amb ells, que venen sempre un grup de Clichy, aquestes persones, no? Perquè després fem intercanvi amb persones també o entitats que van allà a Clichy en altres moments, i és normalment venen a festa major. Començo d'aquest moment i ja fins a que l'últim... en l'espectacle de foc s'acaba l'últim petardo, pues la veritat és que no paro. I això que jo no sóc una persona de nit, però clar, és impossible que no acabis a les 3, a les 4, més no, més ja... Li demano, si és possible, 3 actes que ens recomani. 3 actes. Això és meu, si m'ho passes, sí, em poses en un compromís. Sí, ho sé, però sí, però un per novedós, un altre per el que sigui, que ningú s'ho tingui. 3 actes perquè la gent s'ho noti, la gent. Jo crec que l'Esbart Dansaire és tren espectacle, per tant, la gent ha d'anar i a més... Serà molt content el nostre amic i company Jordi García, segur. Segur, perquè segurament actua també. Segur. Perquè l'altre ja parlava amb ell i ja m'estava parlant de l'assaig. Aquest jo crec que és un que no, la gent no es pot perdre. Un altre, l'espectacle inaugural amb el Canales, que l'Albert, com comentava, és millor que el que havíem intentat portar, que és un bon ballarí i que no fa falta que t'agradi el flamenco, però és un bon ballarí, per tant segur que estarà molt bé. I deixes algú... Bueno, deixes 4? Sí. 4. L'altre també... No, 170 no, 4, A la plaça Catalunya també es fa un rebell de música dels Beatles i fins als 80. El revival, sí, una cosa molt, molt popular, i també que ho fa l'entitat de Sant Antoni Abat. I jo, que sempre arribo ja al final, perquè ja quasi s'ha acabat, que és el festival de jazz que fem a la plaça Claver. Aquí és un tema molt personal. A mi m'agrada, però arribo sempre quan ja quasi ha acabat l'actuació, perquè clar, normalment comencen una miqueta abans de les 12 i els espectacles com l'Esbart, l'inaugurar i tal, acaba a les 12, o sigui que arribo justet per veure un moment a la gent que organitza, que són gent que de la ciutat de Rubí, i després torno a marxar. Intento veure el meu marit, que normalment està per allà també, i continuo la ruta, perquè clar, hi ha moltes coses a veure i totes les entitats volen una miqueta que hi vagis a veure la seva activitat. És complicat.